El seu metge li ha recomanat que se sotmeti a un procediment d'extracció de pedres anomenat nefrolitotomia percutània, NLPC. L'objectiu d'aquest procediment és extreure totes les pedres del ronyó i, si n'hi ha, de l'urèter. Aquestes imatges li mostren com s'extreuen les pedres del ronyó. La NLPC es realitza sota anestèsia general. Quan vostè està totalment sedat, se li col·loca un catèter o sonda a la bufeta. Aquest catèter drena la bufeta i es queda al seu lloc mitjançant un globus inflat. Es col·loca un altre catèter a l'urèter. A través d'aquest catèter, pot instil·lar-se un contrast o tinció per facilitar la localització exacta de la pedra i l'accés al ronyó mentre es visualitza el tracte urinari amb radiografies o ecografies. Una vegada es localitza la pedra, pot accedir-se al sistema col·lector del ronyó emprant una agulla fina. Aquesta ruta d'accés es dilata acuradament. La guia permet que el nefroscop accedeixi amb seguretat al ronyó. Algunes pedres poden extreure's directament fent servir una pinça. Les pedres més grans primer s'han de fragmentar amb un dispositiu, com ara un làser, abans de ser extretes. Després d'extreure totes les pedres, el cirurgià farà un estudi de contrast. Quan el material de contrast passa bé a la bufeta, significa que l'urèter tampoc té pedres. En alguns pacients pot col·locar-se temporalment un tub de drenatge intern anomenat catèter doble J per assegurar que la inflamació no bloqueja el drenatge de l'orina. El catèter es queda al seu lloc mitjançant corbes en forma de J, tant al ronyó com a la bufeta. Al final del procediment pot col·locar-se una nefrostomia. Aquest catèter ajuda a drenar l'orina. La nefrostomia, la sonda vesical i el catèter doble J solen extreure's poc després del procediment. Podrà abandonar l'hospital quan pugui buidar suficientment la bufeta i no tingui febre ni dolor.